Hola famílies, en el vídeo d'avui us parlarem sobre les repercussions de l'ús de les pantalles en el desenvolupament dels nens petits i us donarem alguns consells i exemples sobre com limitar-ne l'ús. Per què és important limitar l'ús de les pantalles? Això és vital, ja que poden afectar en el seu desenvolupament cognitiu, motor, social i emocional. Per això és essencial establir hàbits saludables des de ben petits. I què podem fer per limitar-ne l'ús? Primer, podem establir límits de temps, definint un temps específic d'acord amb l'edat del nen. I et preguntaràs, quant de temps? Doncs de 0 a 2 anys es recomana evitar completament l'ús de pantalles, ja que no hi ha una evidència de temps segur establert. De 2 a 3 anys, el temps d'ús de pantalles ha de ser de menys d'una hora al dia. És important que aquest temps es dediqui a continguts apropiats i de qualitat. I molt important, evitar que els nens menors de 3 anys utilitzin les pantalles com a distracció, recompensa o calmar una rabieta. Segon, seria bo crear espais i moments del dia lliures de pantalles, com no tenir pantalles a les habitacions de descans, evitar pantalles per fer els àpats com a distracció. Tercer, seria interessant promoure activitats en grup, com ara sortir al parc, jugar, fer una passejada. Recordeu que els pares sou l'exemple dels vostres fills.